Doncs al final hem vingut a fer el Puig de les Àligues. Estem ja quasi arribant, bueno, és una excursió de 8 quilòmetres. Ui, damunt de troncs. El que passa com ha nevat, a tot pleníssim de troncs caiguts. Au! Joder. Ja estem ja quasi arribant a dalt. És aquí, mira. Aquí. Bueno, fins ara ha sigut bastant recte i pla. I ara tot el desnivell ha vingut ara de cop, aquí al final. Les vistes són bastant guapes. Hem aparcat com... Ostres, és nevat. Una mini grimpejada abans d'arribar. I estem a dalt ja. Són 1.300 i pico. No és gaire aquest. Mira, 1.342. Puig de les Àligues. Uala! Vistes impressionants. Uau! Foto un zoom.